Torna a repetir, no he sentit bé? Que això possiblement és el processador de directe més potent del món. Què té això? Això té 8 sortides, això té 8 entrades, formats diversos. Pots entrar des de compost fins a HDSDI, pots entrar 3D, és a dir, podries funcionar amb 3D actiu i passiu. I què fa, bàsicament? Et crea un blending amb qualsevol tipus de projectors, fins a 8 projectors, i després et crea finestres amb aquestes entrades que pots moure com vulguis, quan vulguis, posicionar-les com vulguis, posar-los efectes, canviar-les de tamany i bàsicament fer el que et vingui de gust amb elles sense cap mena de limitació i en temps real. Això el que necessita és una potència de procés gràfica esfereïdora, que és el que tens aquí dintre. Tot això és un conjunt de targes gràfiques que estan funcionant a la vegada. I estan funcionant a tota potència. Es controla des d'un ordinador com aquest i aquí, si t'hi fixes, estem manegant aquests dos projectors i aquells monitors. Fixa't una cosa de l'Spider, no importa el tamany de la pantalla, no importa el format, si està de peu o està tombada, és igual. Tu li dius a l'Spider com vols que surti i ell surt.